el que passa a Palafrugell, a l'esmorzar de Ràdio Palafrugell. Bon dia, com esteu? Això és l'esmorzar de Ràdio Palafrugell, l'informatiu de referència a aquesta emissora en què us expliquem coses que passen al municipi. Per exemple, Juli Fernández, que ha trencat relacions amb el govern de Palafrugell per l'afer Palaí-Vancells. Ferran Castelló, bon dia. Bon dia. Certament l'ambient preelectoral a Palafrugell està caldejat. Ho fa arran de les acusacions de signar possibles convenis irregulars i que va llançar el regidor Jaume Palaí a l'últim ple municipal. Per la seva banda, Palaí assegura que ja té redactada la denúncia que presentarà als jutjats. Tots dos n'han parlat a l'esmorzar de Ràdio Palafrugell. Albert Requesens, Esther Bairet i també Eric Torres aniran a la llista de Junts per Palafrugell. L'alcaldable David Martín va presentar dimecres el primer bloc de la candidatura de les posicions 2 a l'11 a l'Auditori del Museu del Suro de Palafrugell. Se sumen el nom de Carme Gispert, número 2, que ja es va anunciar la setmana passada. A l'acte, amb un centenar de persones de públic, hi va participar l'exconseller de Territori, Josep Rull. Aquesta setmana, a les entrevistes preelectorals a l'esmorzar de Ràdio Palafrugell hem parlat d'educació. Per una banda, Antoni Dimarts, Esquerra Republicana, que va proposar impulsar les activitats extraescolars. La candidata Mònica Alcalà explica que l'educació ha d'anar més enllà de les aules amb activitats gratuïtes o de baix cost. Va afegir que s'ha de fer mitjançant el pla educatiu d'entorn per rebre subvencions i desenvolupar projectes. Ho va explicar a la ronda d'entrevistes preelectorals de l'esmorzar de Ràdio Palafrugell. I el PSC de Palafrugell va proposar ampliar l'oferta formativa en sectors com l'esport, la construcció o el disseny. A la ronda d'entrevistes preelectorals de l'esmorzar de Ràdio Palafrugell, Juli Fernández explica que volen recuperar els oficis que es perden i reduir el fracàs escolar. També proposa la creació de l'Escola de les Segones Oportunitats, que podria situar-se a l'antic escorxador o a l'antic hospital. I en cultura, aquest diumenge es representa l'Hotel Belladona, en benefici de la Fundació Esclerosi Múltiple. Hotel Belladona és la segona part del musical Mamma Mia i ja se'n representarà al Teatre Municipal de Palafrugell. Els diners recaptats aniran íntegrament a la Fundació Esclerosi Múltiple. Les entrades ja es poden comprar a palafrugellcultura.cat o a la taquilla del Teatre Municipal de Palafrugell. Obra d'en Dani Rebollo, de l'Aula de Teatre, aquest diumenge. I dissabte, un dia abans, arriba el Festival de Cultura Urbana a Palafrugell, amb concerts, grafits, ball i rap improvisat. La jornada de cultura urbana començarà a les 3 de la tarda al pati de Can Genís de Palafrugell. Les activitats són gratuïtes i inclouen concerts, exhibicions de grafits i de ball i una batalla de rap improvisat. S'emmarquen a la Setmana Joves 2023. I avui a l'esmorzar farem tertúlia amb en Francesc Niell i en Lluís Poch, i quan s'acabi l'esmorzar serà el torn del Clan Matinal amb Vicent Rodríguez. Què tal, com estàs? Bon dia. És divendres, ja veus com vaig estar. Alegre, com un gínjol. I precisament la pregunta és així de simple. Coses que fas un divendres. Mira, coses que faig avui un divendres. Va, avui aniré a dinar fora. Aniré a dinar un menú. I després, quan acabi, aniré a veure el mar. Molt bé, estàs parlant doncs, d'una acció concret, que pot ser una acció també, una manera de començar el dia, una actitud. En el meu cas, doncs... Sí, digues. En el meu cas, començar el dia amb un somriure. Va pel dilluns, que començo amb cara de pot massacres. Doncs mira, ja saps com he començat el dia. Digue'm. Adormint-me. Ja ho has vist, que he arribat un quart d'hora més tard del que és habitual. M'he dormit una hora i he arribat un quart d'hora tard. Vull dir que he corregut molt. Tu expliques aquesta interioritat per antena, doncs molt bé. Sí. Bueno, has estat a l'hora. He estat a l'hora, sí. Quan han sonat els pitos, el programa ha començat. No, ja està. Vies de participació. Facebook, Rafael Vicenç, Matinal, Ràdio Palafrugell. Twitter, @Matinal 108. Missatge d'àudio, nota de veu. WhatsApp, Ràdio Palafrugell, 972 30 42 12. Fantàstic, gràcies, Vicenç. Fins ara. Fins ara. El portaveu del Partit Socialista i candidat a l'alcaldia, Juli Fernández, trenca relacions amb el govern municipal de Palafrugell. Ho fa arran de les acusacions de signar possibles convenis irregulars que li va llançar el regidor Jaume Palaí a l'últim ple municipal.
Per la seva banda, Palaí assegura que ja té redactada la denúncia que presentarà als jutjats. Tots dos n'han parlat els últims dies a l'esmorzar de Ràdio Palafrugell. Juli Fernández assegura que no farà pactes amb l'equip de govern si no hi ha una disculpa pública. Diu que ja ho ha comunicat oficialment a l'alcalde. No, la relació està trencada. Jo li vaig comunicar a l'alcalde que fins que això no sortís públicament un acte més enllà que ell, a títol personal com a alcalde, i con el compartir, doncs desautoritzaven públicament el regidor. El nostre grup va trencar relacions amb el govern i no pensem consensuar res, que la relació que hi havia fins ara, que qualsevol cosa que hi havia, recordem que tots els grans temes d'aquest ajuntament, el tema de la pandèmia, els hem pactat sempre entre el govern i el PSC. Això es traduirà, per exemple, en no participar en la negociació sobre el nou contracte d'escombraries. Per exemple, era un tema important que era el tema del plec de condició d'escombraries, que caldria negociar-lo i caldria intentar buscar un punt de trobada, perquè aquest plec de condicions ja sabrem què passarà, que a l'hora d'executar un futur govern. Nosaltres no hi participarem en un govern que permet que el seu regidor, tot i que el desautoritzin, digui que va per lliure i que ataca el cap de l'oposició. És que això no s'ha vist en cap lloc del món. Assegura que estudia denunciar Jaume Palaí per injúries i demanar-ne la dimissió. Quan tingui això jo i demani la transcripció literal de l'acte, no descarto anar per la via judicial contra el seu Palaí. Però em costa molt anar-hi per la via judicial perquè és posar-me al seu nivell. I jo crec que en aquell moment la credibilitat del senyor Palaí està per no sortir de l'Ajuntament. El millor favor que li fa el senyor Palaí a l'Ajuntament és marxar com a regidor. Les acusacions de Palaí es fonamenten en un conveni signat entre el govern de Juli Fernández i el representant legal de l'associació de l'antic escorxador de Palafrugell, que era Quim Vancells, que aleshores era regidor d'Esports. Fernández nega qualsevol irregularitat i diu que el conveni limitava el dèficit de l'escorxador i incrementava la taxa, però no hi va haver transferències de diners a l'entitat. Que són convenis que se signaven en quan no hi havia aportació econòmica a l'escorxador. El que feien en aquell moment eren convenis que limitaven el dèficit que pot tenir l'escorxador amb un límit determinat, i si superava aquell límit l'assumia la pròpia entitat de marxants, de l'associació que hi havia. I l'últim dos convenis que va signar jo era perquè van fer obres a l'escorxador, edifici municipal, per tant no pot fer les obres ningú, només que l'Ajuntament, i per fer càrrec d'aquelles obres que recordo que van costar 70.000 euros, l'Ajuntament, el conveni obligava a que la taxa de l'escorxador s'incrementés cada any un 10% per recuperar aquests diners. Però en cap cas ha hagut transferència de diners de l'Ajuntament cap a l'entitat. I assegura que Palaí ha posat en risc els tècnics municipals perquè qualsevol conveni que s'aprova té l'aval del treballador municipal. El regidor d'Urbanisme, Jaume Palaí, ha explicat també a Ràdio Palafrugell que ja té redactada la denúncia contra el conveni. I afegeix que la portarà a la justícia el dia que vagi a Girona. Per tant, presentarà la denúncia als jutjats, i quan ho farà? Sí, el dia que vagi a Girona. Ho tinc preparat, ho porto a la furgoneta, el dia que vagi a Girona ho presentaré i ja està. I ho farà a nom personal, a nom de l'Ajuntament, a nom del partit? No, personal. No, l'Ajuntament, jo poc ho he consensuat amb l'Ajuntament, amb ningú. Sobre el trencament de relacions entre Juli Fernández i el govern, diu que ell sabrà. A veure, això és un tema que dirà el senyor Juli Fernández, ell sabrà. Jo veig una cosa que m'agrinyola, que penso que aquí això no es podia fer. Poder ha prescrit. Però tots aquests poders jo no els sé, jo no soc jurista. Llavors, jo veig que aquí hi ha uns convenis que han costat uns diners a l'Ajuntament, en els quals, fets entre dos senyors, l'alcalde i un regidor. Avui, en aquell temps no ho sé, però avui aquest conveni entre l'alcalde i un regidor no es pot fer. En tot cas, descarta que la denúncia sigui una qüestió personal entre ell i Quim Vancells. No, Quim Vancells, el fet que Quim Vancells sigui m'és igual. Jo fa molt de temps que no el veig en Quim. M'és igual, no és això, no. Escolti, entenc que hi ha una cosa que és irregular, i si no ho és, escolti, m'equivoco i demano disculpes, però si ho és, escolti, doncs, el que em va dir el senyor Fernández, la justícia decidirà. Diverses notícies més en clau preelectoral. Albert Requesens, Eric Torres i Esther Bairet aniran a la llista de Junts per Palafrugell. L'alcaldable David Martín ha presentat aquest dimecres el primer bloc de la candidatura de les posicions 2 a la número 11, a l'Auditori del Museu del Suro. Se sumen el nom de Carmen Gispert, número 2, que ja es va anunciar la setmana passada. A l'acte, amb un centenar de persones de públic, hi va participar l'exconseller de Territori, Josep Rull. David Martín va definir la llista com un grup de persones compromeses. Aquest és el gran què del nostre projecte, ser el màxim de representatius dels nostres veïns i veïnes i governar l'Ajuntament aportant solucions a les necessitats i acompanyant la gent,
les entitats i associacions i les empreses per tal que puguin desenvolupar els seus projectes i les seves vides al nostre municipi. I tal com vaig dir públicament ara fa 9 mesos, en aquest mateix auditori i acompanyat de l'honorable conseller Jaume Giró, tot això ho farem amb un equip de persones compromeses, solvents i treballadores. La número 2, Carmen Gispert, va assegurar que vol aplicar el mètode del seu centre de psicologia en relació a l'Ajuntament amb el ciutadà. Quan una persona, jo rebo algú en el meu centre, el primer que faig és a realitzar una escolta activa i molt respectuosa amb el que m'està explicant. En segon lloc, faig un acolliment i un acompanyament, i en tercer lloc, li proporciono eines i penso que aquestes idees són perfectament extrapolables també en l'àmbit d'un ajuntament. El número 3 de la llista serà Albert Requesens. Va ser treballador de banca i director d'oficina. Torna a la política després de ser regidor d'Hisenda i Règim Interior a l'Ajuntament de Palafrugell durant un mandat a l'entesa de Lluís Madí. El número 4 serà Eric Torres, amb estudis en l'àmbit tecnològic i amb més de 10 anys d'experiència en el món de la comunicació per internet. La número 5 de la llista serà Esther Bairet, responsable de zona en una cadena de supermercats. Copropietària de The Entertainment i vinculada a les festes de primavera, és membre de la colla Garnatxa. Bairet va explicar que volen promocionar la cultura i l'associacionisme local. Segurament, moltes vegades ens hem vist reconeguent una làmina o mirant un quadre que tenim a casa, entonant una melodia i pensant que la pots taral·lejar a qualsevol lloc, i en un moment donat et mires amb algú, hi ha un mig somriure i ho entens, no? Ràpidament, sí, som de Palafrugell, has conegut aquell artista, aquella persona que només nosaltres podíem arribar a conèixer de la resta. Doncs tot això és cultura, és la nostra cultura i és el que hem de poder promocionar. En els números del 6 a l'11 s'inclouen els noms de Marc Salabert, Núria Baiot i Aitor Bosch. El número 6 és Marc Salabert, gerent d'una empresa familiar de construcció fundada l'any 1955 i soci fundador i tresorer de l'Associació de Promotors i Industrials de la Construcció de Palafrugell i membre de la Junta Directiva del Gremi de Constructors de la Vegueria de Girona. La número 7 és Núria Baiot, amb estudis d'educació infantil, tot i que els últims darrers anys ha estat la propietària d'un comerç. El número 8 és Aitor Bosch, actualment al capdavant d'una empresa familiar dedicada al món de la jardineria a Palafrugell. Format en publicitat i relacions públiques a la Universitat de Girona i vinculat a l'esport com a practicant i formador. La número 9 és Nerea Cabello, periodista i comunicadora cultural. El número 10, Francesc Poch, emprenedor, administrador de la botiga de queviures Cala Ramona i del Bar Múnich. I el número 11 és Dani Prats, arquitecte autònom i emprenedor. Doncs avui, per cert, en David Martín serà el protagonista del primer vermut de Ràdio Palafrugell, el vermut amb el candidat d'en Rafael Corbí. Rafael Corbí, que entrevistarà de manera més distesa a tots els candidats. I avui comencem amb en David Martín. Podreu escoltar-ho a la ràdio al migdia. També podeu veure també al migdia, a partir del migdia, al nostre YouTube, i en farem diversos clips també a Instagram. Per tant, avui estrenem un nou espai, estrenem el vermut amb el candidat, amb en Rafael Corbí. Passem a parlar ara de les propostes electorals, les propostes que fan els diferents partits en diferents àmbits i que repassem cada dia, cada setmana, de fet, cada dimarts i cada dimecres a l'esmorzar de Ràdio Palafrugell. Aquesta setmana hem parlat d'educació i hem parlat amb Esquerra Republicana i amb el Partit Socialista. Pel que fa a Esquerra Republicana, el partit assegura que vol potenciar les extraescolars educatives de l'alumnat de Palafrugell. La candidata Mònica Alcalà explica en aquesta emissora que l'educació ha d'anar més enllà de les aules amb activitats gratuïtes o de baix cost. A la ronda d'entrevistes preelectorals a l'esmorzar de Ràdio Palafrugell, la candidata d'Esquerra Republicana i actual regidora d'Educació, Mònica Alcalà, explica que s'ha de continuar incentivant el fora escola amb activitats gratuïtes o de baix cost. Explica que s'ha de fer mitjançant el pla educatiu d'entorn per rebre subvencions i desenvolupar projectes. També es continuaria impulsant el passaport adonauta. L'alumnat que dedica hores en activitats en extraescolars i de lleure i d'aprenentatge fora del que és l'àmbit acadèmic té un bagatge d'experiències molt major que l'alumnat que no hi té opcions o no en fan. Alcalà afegeix que s'ha d'impulsar l'escola de les noves oportunitats per ajudar en el canvi de rumb professional amb un servei personalitzat. Es crearan itineraris educatius per assessorar la població que vulgui formar-se en les diferents ofertes educatives de Palafrugell als instituts, a l'àrea d'educació o a l'IPEP, entre altres.
tots aquests recursos que tenim perquè es puguin distribuir en itineraris i que puguem fer com un circuit, no? Llavors, quan a tu et arriba una persona que et fa una demanda en concret, puguis començar a dir, val, doncs ara mateix et trobes en aquest punt i el camí que podries seguir per arribar a aconseguir el que tu vols és aquest, no? I l'acompanyes en el disseny del camí que ha de seguir. També la candidata d'Esquerra explica que s'hauria d'incrementar els estudis de formació professional d'acord amb les necessitats que detectin els gremis i les empreses. Que els joves tinguin opcions d'estudiar al municipi i que el municipi ofereixi formació de les necessitats laborals que hi ha. Per tant, és una cosa que s'ha d'anar casant i que s'ha de fer conjuntament entre els gremis, les empreses i Educació i l'Ajuntament. També es mostra partidari en ampliar l'Institut de la Sureda per oxigenar els altres instituts. Afirma que l'Ajuntament ha de fer d'intermediari entre els centres i el Departament d'Educació. En això coincideix amb Juli Fernández del PSC, que també diu que s'hauria d'ampliar l'Institut de la Sureda al pati, o també proposa fer-ho als terrenys pròxims de l'Escola Josep Barceló i Mates. També diu que és una bona notícia que no es construís la pista coberta al pati del centre. A més, proposa que s'augmenti l'oferta formativa per satisfer les necessitats d'ocupació del municipi. El candidat del PSC de Palafrugell, Juli Fernández, destaca que l'oferta formativa de formació professional s'hauria d'ampliar en el sector dels esports, el medi ambient, la construcció, l'obra civil o el disseny. En aquest sentit, la reconversió de l'Institut de Promoció Econòmica de Palafrugell en una àrea hauria d'encarregar-se d'incentivar l'ocupació i la formació. Per què no reivindiquem més cicles formatius a Palafrugell en l'àmbit esportiu, de l'àmbit del disseny, inclús en l'àmbit mediambiental i paisatgístic, on podem ser referents nosaltres, no? I està clar que l'Ajuntament el que ha de fer és reivindicar. Ja sabem que la potestat per donar-los és de la Generalitat. També proposa la creació de l'Escola de les Segones Oportunitats, que podria situar-se a l'antic escorxador o a l'antic hospital. Allà s'hi podria impartir la nova oferta formativa i intentar reduir el fracàs i l'abandonament escolar. Fernández considera que l'hospital podria ser un hotel-escola per al sector turístic i de serveis. Apostaria per una concessió de l'explotació de l'edifici a una entitat privada i fer una combinació público-privada. Que permeti, per un costat, una explotació d'una activitat hotelera de restauració però vinculat amb un servei escolar, el qual vol dir que el tracte d'aquesta col·laboració público-privada no ha de ser només el benefici empresarial, entès com a dividends, sinó que ha de ser un benefici educatiu de retorn al poble. I posem ABBA perquè aquest diumenge es representarà la segona part del musical Mamma Mia al Teatre Municipal de Palafrugell. Una obra de Dani Rebollo i de l'Aula de Teatre. Els diners recaptats amb les entrades aniran íntegrament a la Fundació Esclerosi Múltiple. La companyia CFI de Teatre representarà el musical Hotel Belladona, la segona part de Mamma Mia. És una obra de teatre amb salts temporals que mostren com Donna va enamorar-se de Samuel Javi Bruno l'any 1979. I també al present, quan Sophie, la filla de Donna, reobre l'hotel i es reuneix amb els amics i amants de la seva mare a l'illa grega de Kalokairi. Dani Rebollo s'ha encarregat de l'adaptació i la direcció de l'obra. El director explica que es combinarà la música enregistrada i peces en directe, juntament amb les coreografies. Hi ha molta música, com sempre, perquè és com el musical de Mamma Mia, el primer, que era música d'ABBA tota l'estona, i llavors hi ha música enregistrada i cançons en directe. També ja barregem una cosa i l'altra. Això i moltes coreografies, molt de llum, molt de color i molta alegria. I en moments així com nostàlgics. L'obra de teatre ja es va representar la primavera passada, però la companyia palafrugellenca la recupera el diumenge a les 6 de la tarda per recaptar diners per la Fundació Esclerosi Múltiple. Ho explica Montse Prats, la directora del centre de la Fundació a Girona. Aquest espectacle serà solidari per a les persones que viuen amb esclerosi múltiple a comarques gironines. El mes de febrer la van portar al Teatre La Gorga de Palamós per recaptar diners per la Fundació Bimar. Les entrades del diumenge, amb un preu de 10 euros, ja es poden comprar a través del web Palafrugell Cultura o a la taquilla del Teatre Municipal de Palafrugell. I aquest dissabte, a la tarda, comença el Festival de Cultura Urbana Palafrugell al pati de Can Genís. Les activitats inclouen concerts gratuïts, exhibicions de grafits i de ball i una batalla de rap improvisat i s'emmarquen dins les Setmanes Joves 2023. Cuando hablas de más o cuando ladra como un perro sin saberme ni asustarlo. La jornada de cultura urbana començarà a les 3 de la tarda amb una exhibició de grafits i a les 5 una mostra de ball i de breakdance. A les 6 de la tarda hi haurà la batalla de rap improvisat.
Qui vulgui participar-hi ha d'enviar un missatge d'Instagram a Bitscar. Ho explica l'Iker Vidal de l'organització. Hi haurà diversos artistes que han decidit apuntar-se i bàsicament consistirà en posar un instrumental i rapejar a sobre, i llavors el jurat decidirà qui serà el guanyador. El dissabte també s'organitzaran concerts i sessions de disjòqueis. El cartell inclou CB Dreams, Deadly Heels, Baba Flow, Belén Nathalie, Solo Cos i Carlos Selecta. A més, també hi haurà un servei de barra, venda de productes i el punt lila de l'Espai Dona de Palafrugell. Totes les activitats són gratuïtes i, en cas de pluja, la jornada de cultura urbana se celebrarà als Ametllers. L'organització explica que volen donar a conèixer la cultura underground força desconeguda. Expliquen que el festival s'havia celebrat anteriorment a Palafrugell i que l'han volgut recuperar. Són els esdeveniments, com per dir-ho així, més underground. El que és en si la cultura urbana, és a dir, rap, grafiti i diversos elements que en formen part. I el que estem intentant aquest cop és recuperar un altre cop, ja que, com he dit, abans es feia. Sé de lo que te hablo, hazme caso. Acabar adentro un solo por payaso. No hable de que tiene, no hable... Doncs us animem a acostar-vos a aquest festival de cultura urbana demà a partir de les 3 de la tarda a Can Genís. Petrolis Costa Brava, telèfon 972 30 18 05. La solució més fàcil i ràpida per tenir gasoil a casa seva i a l'instant. Recordi, quan necessiti gasoil per a la seva calefacció, posis en contacte amb Petrolis Costa Brava, a la mateixa gasolinera de Regencós. Telèfon 972 30 18 05. 972 30 18 05. Esteu preparant la temporada turística i voleu renovar el vestuari del vostre establiment? Teniu un comerç o taller i necessiteu roba de treball especialitzada? Necessiteu roba còmoda i funcional per anar a treballar? A Polímnia Tèxtil trobareu una àmplia gamma de roba i calçat de treball per la vostra activitat professional. Som distribuïdors de les principals marques. Tenim servei propi d'estampació i brodat per personalitzar la roba de treball. Polímnia Tèxtil ens trobareu a Regencós, al costat de la benzinera. Més informació a la nostra web polímnia.cat. amb MN i el 645 225 225. Per canviar la cuina o el bany, les millors ofertes. nousespais2003.com o aneu a Nous Espais, a la carretera de Palafrugell a Regencós, davant del radar. Taller elèctric mecànic Joan Andreu. Ara també li ofereix exposició, venda i servei de reparació de maquinària per a jardineria. A Esclanyà. Compri a Palafrugell sense anar més lluny. Cuines Empordà, carrer Torre Junama número 37. Impremta Palafrugell, carrer Clavé número 35, davant del pàrquing del Casal. Compri a Palafrugell sense anar més lluny. Som aquí. Som amb tu. Som a peu de carrer, perquè la ràdio és això. Escoltar-te, acompanyar-te, viure amb tu el dia a dia, treballar, divertir-nos i aprendre plegats. Les alegries, les incerteses, els dubtes i les il·lusions. Ara, més que mai, la ràdio fa un pas endavant. Ara, més que mai, ens trobaràs al teu costat. Ara, més que mai. Ràdio Palafrugell, l'emissora pública. Hem d'arribar a 2:15 del matí. Continuem a l'esmorzar de Ràdio Palafrugell, avui fent tertúlia amb en Francesc Niell i en Lluís Poch. Què tal, com esteu? Bon dia. Bon dia. Bon dia. Com anem? Bé, nosaltres amics. Amics. I altres que no, no? Sembla. Bueno, avui fa un dia així mig, eh? Sí, dia mig i serà un cap de setmana que pot ser arriscat de pluja en algun moment, però res, piu. Necessitem que plogui, però no serà perquè la gent és que no ens imaginem el que ens ve sobre. La gent, sí, la sequera, restriccions, però pensa
som una destinació turística, i restriccions en una destinació turística, què vol dir? Que la capacitat que has de donar, a més amb restriccions... Avui tenim la intenció de, al migdia farem preguntes freqüents sobre la sequera amb el regidor i la tècnica de Medi Ambient aquí a la ràdio, perquè clar, hi ha moltes mesures en aquest decret de sequera, però després què implica això? A quina hora es pot regar? A quina hora no es pot regar? Teòricament els carrers no es poden netejar si no és entre les 8 del matí, o sigui, entre les 10 de la nit i les 8 del matí, però clar, això a vegades no sempre és factible. Hi haurà unes prioritats, hi haurà unes coses que no es podran fer, però sobretot qualsevol mesura que s'hagi de dictar jo crec que requereix ja no només la col·laboració de la gent, és a dir, requereix que la gent es conscienciï, perquè no es tracta que tu t'hagin de prohibir no rentar el cotxe, perquè evidentment a casa de cadascú tothom fa el que vol, no? I dius... És una cosa que es podria passar sense, per exemple. Clar, jo crec que és establir prioritats. Bueno, però... Oficines, no sé, poder les justes aquest estiu. Ja ens trobem que molta gent, quan li dius això no es pot fer, doncs és quan ho fa més, no? I clar, dius, bueno, si tu no te'n dones compte que estàs dins del mateix vaixell, doncs, bueno... ens hi vam trobar, no?, quan hi havia els primers dies de pandèmia que deien no feu acopio de determinades coses. Doncs la gent veia els carritos amb paper i clar, dius, com que malauradament una part de la societat té aquesta visió tan individual de les coses, doncs això és el més preocupant, no? Un dia, jo crec que era abans de Nadal i tot, va sortir un tema que parlàvem de la consciència de la gent enfront a coses que formen de la comunitat i ara crec que aquest serà un cas, pot ser que esdevingui un cas real on la gent hagi de posar aquesta consciència que es necessita. A mi em crida l'atenció que quan va haver quan va començar l'hivern en plena guerra d'Ucraïna, que encara dura, i es parlava del problema amb el gas, sobretot el problema de l'abastiment, i això anava relacionat amb el preu. I quan hi havia un problema d'abastiment de gas, sí que es va reduir molt a tota Europa, i a Catalunya es va reduir l'ús de gas, però clar, perquè anava relacionat amb el preu. Clar. També s'ha vist que aquest any van dir que era per la guerra, l'any passat els preus entre març i abril van ser astronòmics i aquest any tampoc han quedat gaire per sota, almenys jo he pogut consultar gent, el meu cas i gent del voltant, i sí que un pèl més baixos que el març de l'any passat, però tampoc... No sé si m'explico. Sí. Però bueno, que quan hi ha un tema de preu, vull dir que si ara l'aigua estigués disparada, doncs pararíem de consumir-la. Sí, però la putada és si sempre hem d'aplicar les coses amb un afegit, un càstig afegit, que la letra con sangre entra. Sí, però dius, les famílies que ja ara arriben just a final de mes, puja'ls el rebut de l'aigua i te trobaràs, bueno, al final, clar, deixaràs fora molta gent, no? I crec que tan solidaris que a vegades demostrem que som o volem ser participant en accions i quan realment has de ser solidari amb una cosa que té una base, vull dir, aquí qui no l'entengui o no la vegi o qui critiqui que es fa això o es fa l'altre, una base i unes repercussions... Bueno, i unes repercussions dures, Sí, és un cas de solidaritat que poder no entra dintre el prototip. És a dir, la gent li agrada anar a fer solidaritat i fer-se la foto del no sé què i dir, he anat a córrer tants quilòmetres o he anat a netejar la platja i tal, però dius, durant tot l'any soc un marrano. Doncs saps que hi ha el greenwashing, no? Aquesta tendència ara del màrqueting de netejar accions per fer-los a més verdes i ecològiques que en el fons no ho són, doncs el mateix. Va, anem al tema. En Dani està esperant aquí. Anem al tema perquè van passar, recordeu, a l'octubre, al novembre, que havíem de trobar temes sota les pedres per parlar aquí a la tertúlia i que acabàvem sempre parlant del rep a la Frugell, del no sé què... La tardor és època més de festivals, d'esdeveniments, i ara hi ha altres coses. Arriba la primavera i tu saps que la primavera hi ha aquella dita que diu sang s'altera. Doncs bé, la sang està alterada a la vida política de Palafrugell. El titular és Juli Fernández trenca relacions amb el govern de Palafrugell. Per tot el tema, Vancells, Palaí... Bueno, això ja ve del mandat anterior, no? I de l'anterior. De quan hi va haver-hi la moció de censura abans, no? I va haver-hi una enganxada en el ple per un tema
relacionat amb l'escorxador que afectava doncs, amb un dels dos regidors doncs, que hi tenia doncs, una vinculació professional i l'Ajuntament doncs, posava uns diners per mantenir l'escorxador. I bé, doncs a vegades hi ha problemes que jo crec que ultrapassen la qüestió pura i simple política, i quan dues persones doncs s'han enganxat i no es cauen bé o tenen... passa el que passa, no? I ara, doncs bé, suposo que el regidor d'Esquerra, que no repetirà, doncs m'imagino que intenta tancar... Escoltem algun tall de veu. Escolteu. No, la relació està trencada. Jo li vaig comunicar a l'alcalde que fins que això no sortís públicament un acte més enllà que ell, a títol personal com a alcalde i com a partit, doncs desautoritzaven públicament el regidor, el nostre grup va trencar relacions amb el govern i no pensem consensuar res que la... Un altre. Quan tingui això jo i demani la transcripció literal de l'acte, no descarto anar per la via judicial contra el seu Palai, però em costa molt anar-hi per la via judicial perquè és posar-me al seu nivell. I jo crec que en aquell moment la credibilitat del senyor Palai està per no sortir de l'Ajuntament. El millor favor que li fa el senyor Palai a l'Ajuntament és marxar com a regidor. I quan li preguntem a en Jaume Palai sobre les conseqüències d'aquesta denúncia pública que va fer al ple... A veure, això és un tema que dirà el senyor Juli Fernández, ell sabrà. Jo veig una cosa que m'agrinyola, que penso que aquí això no es podia fer, poder ha prescrit. Però tots aquests poders jo no els sé, jo no soc jurista. Llavors, jo veig que aquí hi ha uns convenis que han costat uns diners a l'Ajuntament, en els quals, fets entre dos senyors, l'alcalde i un regidor. Avui, en aquell temps no ho sé, però avui aquest conveni entre l'alcalde i un regidor no es pot fer. Bueno, doncs... Jo, a veure, sempre ho dic, no soc un entès a la matèria, però a mi tot això, permeteu-me el símil futbolístic, me recorda l'època de Gaspar, Gil i companyia, saps? Explica'm. No, vull dir, és una època on els presidents es tiraven els plats pel cap i tot continuava igual. No sé, per mi això forma part com de... Potser perquè soc més jove, com d'aquest tipus d'entramats de discussions com d'una època pretèrita. Jo ho veig així, saps? Crec que avui en dia, hòstia, les relacions haurien de ser unes altres dintre l'Ajuntament. I amb això no he volgut dir res, però... Bueno, em sembla com molt arcaic tot i molt... de senyors molt senyors que intenten imposar la seva raó perquè sí, o perquè no, hi ha un motiu a darrere, o no, és el que no se sap. En Lluís ho sabrà millor, segurament. No, jo evidentment no conec la qüestió o l'afer, me'l conec pel que se n'ha fet públic, no? Vull dir, jo desconec la lletra petita de tot plegat. Jo crec que en les declaracions d'un i l'altre un ja te diu, no? Demanes una retracta pública, no? De dir, doncs, retira el que has dit, i l'altra persona, doncs, diu, a mi aquella actuació entre l'alcalde i un regidor em sembla que no està bé, no? El que passa que quan tu tens un dubte d'una cosa, no n'hi ha prou en dir que tens el dubte. Si realment ho creus, jo crec que això s'hauria d'haver portat al jutjat si realment era això, no? Ell diu que té la denúncia escrita, redactada, impresa a la furgoneta per quan hagi d'anar cap a Girona, la portarà a la justícia. No deu tenir gaire pressa, no? Això per un costat, no? És dir, quan tu dius, ostres... jo m'assembla que aquí has fet una cosa irregular i tu n'ets conscient i defenses uns interessos col·lectius, la teva obligació seria portar allò on dius que ho portaràs, no? És dir, clar, lamentablement en aquest país, quan has de dependre de que les coses les decideixi un jutge, és que ja, bueno, és difícil que hi pugui haver-hi una entesa, no?, entre diferents parts. Segurament, bueno, no sé la relació que tenen entre ells, però hi ha qüestions es veuen altres personals, coses aquí mig, no? saps? Clar, sí. No, i a més, les conseqüències del tema de trencar relacions. És a dir, Queden eleccions. Queden 2 mesos. Queden 2 mesos de mandat, però és un moment clau de relacions entre el govern i l'oposició. Això en Juli suposo que ho ha pensat abans de dir-ho. No, perquè és el moment en què si el govern vol impulsar mesures importants, el més lògic és que ho pacti amb l'oposició, que pot ser que siguin els que s'ho trobin i els que ho hagin d'acabar executant, no? Llavors, per exemple, tenim en marxa tot el nou contracte d'escombraries, que és clau.
i que s'està redactant el plec, no? I seria bo que el govern i l'oposició ho poguessin pactar, perquè si després segueixen governant els mateixos del govern, fantàstic, però si governa l'oposició s'hauran de menjar un plec de condicions que no seran els que ells no hi hauran participat, diguem-ne. Evident, però clar, ja t'he dit que les eleccions sempre ho capgiren tot, i si no hi hagués aquest escenari electoral, jo crec que també no diria que hi ha un cert nerviosisme, però sí que ha pujat una mica el to. S'està escalfant, tot. I jo crec també és que, bueno, clar, els resultats de les eleccions, evidentment, tu els pots preveure, els pots pronosticar, però fins que la gent no ha dipositat la papereta a l'urna i s'ha fet el recompte, doncs tu no saps el resultat. Poden haver-hi tendències de dir, mira, ha passat això, ha passat allò, doncs passarà factura en aquest o passarà factura en aquesta formació, això beneficiarà l'altre. Evidentment, tothom fa les seves lectures, no? Però no depèn d'ells totalment. A nivell intern, els partits, evidentment, treballen doncs, amb una base d'enquestes que fan i que els hi marca perfils, però quantes vegades hem vist que les enquestes no es compleixen, no? O a veure, te plantejaré un altre escenari, és a dir, pot ser que un partit guanyi amb vots i amb regidors envers un altre, però amb la dinàmica dels últims mandats difícilment sembla que pugui governar en solitari, per tant hauran d'establir pactes. Per tant, la mà estesa jo crec que i la mà esquerra crec que és important, no? Quan tu necessites la col·laboració o necessites arribar a acords. Molt bé, per continuar afegint llenya al foc o caldejant l'ambient, aquesta setmana teníem amb nosaltres aquí a la ràdio els representants de 3 associacions de veïns de Calella per parlar de l'última proposta de la carretera vella, que era allò, posar càmeres per poder accedir a l'últim tram de la carretera. I clar, van treure el tema de les denúncies que han rebut des de les protestes que van fer aquest estiu. Sí, també ens han arribat moltes perquè diuen que ens hem encarat a la policia, que ens hem negat a identificar-nos. Un altre també era perquè van fer cas omís. Algunes les hem pogut recórrer, altres per por a perdre'ls i haver de pagar el doble, doncs què fas? Pagues el 50% i dius, i te n'oblides. Eren en Pere Serra, en Francesc Alsius, en Lluís Moret, que parlaven de represàlies exagerades. Ens van multar més de 3.000 euros en multes i multes que mentides i per petites discussions, una discussió amb la policia que et multin no creiem que sigui d'una manera raonable, igual que per aixecar una pancarta abans de la cantada de les habaneres i quan es comença a cantar desapareixem d'allà. Què és això, Francesc? No me facis parlar. No, jo trobo tot plegat és bastant lamentable. Al final els veïns de Calella van fer el que creien, encara t'hi diré, hi ha qui pensa que van fer poc. No ho dic jo, hi ha qui pensa que s'havien d'haver fet pres altres mesures. Però és l'etern debat, igual que amb el tema de les barques. La gent que està sempre allà està molt emprenyada. I ells estaven defensant lo seu, la policia en aquest cas jo crec que l'únic que havia de fer allà era posar ordre si és que feia falta o estar allà i vigilar la zona, per dir d'alguna manera. D'aquí haver de posar multes, és que al final sembla que no es podrà fer res. I després hi ha el tema de la cantada, que van desplegar, us recordareu, van desplegar una pancarta a l'esquerra de l'escenari, no? I han rebut multes per accedir a una zona perimetrada, però el fet és que sempre s'hi ha accedit allà, en caiacs, que és com anaven ells. Sí, però a vegades les lleis tenen aquestes coses, no? Si te poden enganxar per això i t'enganxen i dius t'han enganxat i no te la posen per haver ensenyat una pancarta, encara que en el fons sigui per haver ensenyat la pancarta, segurament, però tu has... Clar, és que... Crec que hi ha una obsessió en voler multar-ho tot, que a mi se m'escapa del meu món. Jo més que una obsessió en multar tot, crec que estem perdent el nord de les coses que han de tenir un caire una mica més de diàleg. És dir, avui el diàleg és jo dic lo meu i tu dius lo teu, i clar, això no és diàleg ni és comunicació. És molt difícil d'actuar, i en un moment en què la societat està acostumada
i amb això jo crec que han fet molt de mal a xarxes socials, perquè han fet que la gent s'esbravi de seguida. Abans, quan havies de dir una cosa, te l'havies de rumiar, no? És igual que quan abans els que ens dediquem a escriure escrivíem amb una màquina d'escriure, doncs teníem molt ben estructurat en el cap el que volíem escriure, i avui en dia a vegades comencem a escriure, baixem el paràgraf, canviem la paraula, això abans no ho podies fer. I per tant jo crec que en el fons que ens escalfem massa de seguida tots, no. Això per què ho dius? Bueno, perquè les mesures que es varen prendre jo crec que s'haurien d'haver intentat consensuar. Això és un retret que sempre faig i recordo, no? Vull dir, no es varen consensuar, i les accions i les mesures de protesta que estan molt ben fetes i que jo sempre defenso que quan una cosa no hi estàs d'acord, doncs ho facis, crec que també havien d'haver tingut un altre to en determinats moments, perquè la gent ja estava prou escalfada, no? I si tu intentes apagar el foc amb aigua, pot ser que l'apaguis, però si el que fas és posar-hi gasolina, clar, el foc continuarà encès, i per tant aquí jo no em posicionaré ni a favor d'un ni a favor de l'altre, no? Entenc que la gent es queixi que l'han sancionat i que a vegades aquest tipus de protestes doncs no tenen conseqüències, però també entenc que la gent no sé, ha d'intentar buscar la manera de que no sempre estem allò enfrontats. Però jo tinc la sensació, i crec que en aquest últim mandat més que mai, quan dic aquest últim no vull dir l'últim any, vull dir els 3-4 últims anys, que les coses sobretot que passen, Tamariu ho desconec més, però a Calella i Llafranc no es té gens en compte la gent que viu tot l'any a Calella i Llafranc. És a dir, ha sigut una mica com aquí es fa això, pum, aquí es fa això, pum, aquí es fa això, i us ho trobeu, i si us agrada bé i si no també. Bueno, segurament una part del problema o l'arrel del problema ve aquí, no? De dir, uita, s'ha de fer així perquè ens obliguen a fer-ho així. Dius, bueno, però tots sabem que la orografia de Palafrugell no és igual que la de Palamós i que la platja és molt diferent, i dius, bueno, s'ha d'intentar negociar, i el que seria important és que anéssim plegats tots, no? Ajuntament, veïns, afectats, usuaris. Però en teoria com un grup, bueno, tinc entès, com un consell jo sé que l'òrgan de gestió, però bueno, em sembla que se van... En aquesta mateixa entrevista ens deien que sí, que en aquest òrgan de gestió es posen coses sobre la taula, no es posa a votació, i després a l'acte es diu que sí, que s'han aprovat, quan en realitat no ha estat a votació perquè ningú s'ha queixat, no? Això és el que ens deien a l'entrevista. Va, acabarem amb el bloc preelectoral ràpid, parlant de noms. Tenim noms del PSC, de Junts i d'Esquerra Republicana. Del PSC havíem tingut el número de l'1 al 5, ja els vam comentar, però del 6 al 9 hi ha Albert Parals, Marta Vim, Guillem Genover i Xavier Ràngel, que aquests dos últims ja són vells coneguts. Les dues noves incorporacions en els nous primers de la llista són Albert Parals i Marta Vim. Marta Vim, molt relacionada amb la comunicació, temes de comunicació. Albert Parals, la banda més... ja ens va dir aquí a la ràdio que farien una regidoria de comerç, més enllà de l'IPEP, una regidoria de comerç. Jo no valoraré si és bo o dolent doncs mantenir un bloc, és a dir, hi ha gent que creu que són cares massa vistes, però bé, l'experiència a vegades també va bé, i per tant jo a nivell de novetats no crec que s'hagi de fer sempre foc nou, no? Potser en trobo faltar alguna més, però bé, qui s'hi juga els quartos no som nosaltres, no? Vull dir, són els diferents partits. De la mateixa manera que Junts pràcticament és tot nou, excepte una persona que havia estat regidora, doncs el PSC... No, espera, un moment, ara anem perquè hi ha un regidor, número 3, de Junts, en primer Esquerra, ja teníem Mònica Alcalà, Marc Casanovas, 1-2, número 3, Raquel Delfó, número 4, Carles Ferrarons, número 5, Roser Massaguer. Dos novetats. Carles Ferrarons. Tres, de fet, perquè contem amb Marc. En Marc anava més endarrere a la llista i per tant ara va de número 2. En Carles és un bon element, ja us ho dic jo. És un bon element. L'altre dia, és la persona de qui parlaves l'altre dia? Sí. Que no sé el nom. Correcte. Parlaves del tema... És un gran coneixedor. El tema marítim. És un gran coneixedor és jove i és un gran coneixedor de tot el front marítim, litoral, inclús català i més enllà. Treballa a Salvament Marítim, no? És patró... i ha fet viatge... això ja és més anecdòtic, però ha fet viatges importants sent ell el patró, però a part d'això té un compromís molt gran amb
amb el litoral. Jo sí que hi ha una cosa que m'he fixat, que determinats partits utilitzen, és a dir, han proveït uns determinats perfils que crec que està bé perquè són gent doncs, que tenen entesa o que tenen experiència i crec que això pot donar un joc diferent a l'Ajuntament, perquè no és el mateix doncs, que un regidor que no hi entén en una àrea doncs, es dediqui a coses d'una competència, d'una determinada competència, i en canvi doncs, bueno, he vist que les llistes, el PSC per exemple, doncs, parlant amb en Juli un dia m'ha dit, mira, jo he pensat en aquesta persona per aquesta àrea, aquesta persona per aquesta àrea, i dius, no és agafo aquests. Pel que sembla, doncs, Esquerra també està fent el mateix, Som gent del poble també. Som gent del poble encara han de dir coses, no sabem res encara. Bueno, llegiu la revista de Palafrugell que ha sortit, allà donem 5 noms. Home, després, què? L'hem de buscar? Poder en aquesta lluita que hi ha, poder entrar una mica més tard, poder tampoc va malament, no sé. Hi ha gent que jo crec que estan en massa temps, no sé. Sí que hi ha novetats. Us els llegeixo. Vinga, som-hi, va. No, però ara el que deia Lluís, aprofito mentre ell, és una mica com vam acabar el programa la setmana passada, de dir que no és que, vinga, fiquem gent a l'Ajuntament perquè visquin d'això. És a dir, jo crec que s'estan tenint una mica que s'ha de buscar funcions concretes. Mentre ho busques, Junts, David Martín número 1, Carmen Gispert número 2, que ja ho vam explicar, número 3, Albert Requesens, que és el que dèiem abans, regidor en Madí. És l'únic que té una experiència de la llista, per tant, bé, també els perfils veig que són molt diversos. Número 4, Eric Torres, que és el president de l'agrupació local. Número 5, Esther Bairet, de la Colla Garnatxa. I número 6, Marc Salabert. Número 7, Núria Ballot. Número 8, Aitor Bosch. I número 9, Nerea Cabello. Bueno, veurem cares noves. No sabem la composició, però jo crec que està bé. Hi haurà una certa renovació que toca, i més després doncs, d'aquestes coses que dèiem abans, no? que s'havien enquistat doncs, aquests en aquesta conflictes. llista hi ha gent més jove que jo, vull dir que per sota dels 30, per sota dels 30 anys. I després tens gent amb molta experiència, és a dir, el PSC, la Margarita Mauri, és la 4ª vegada que presenta en Juli, i ella també té un bagatge amb el tema de l'àmbit dels serveis socials, igual que el té doncs, la Roser Massaguer, que va de número 5 a Esquerra. Però som gent del poble, exclusiva de la revista de Palafrugell. Exclusiva. A part de l'Isidre Atenes, que aquest ja es havia dit, la número 2 és l'exdirectora de l'Institut de Palamós, la Lluïsa Teixidor, que havia anat de número 8 a la llista de fa 4 anys. En Marc Eres, que... 3. Marc Eres 3? Serà 3. Prové de Junts, o almenys es va presentar com a de número 2 de Junts. I de fet és militant de Junts. És militant, si no s'ha donat de baixa. Les últimes notícies que de moment encara no. I és el regidor de Medi Ambient. De número 4, la Pilar Martínez, repeteix. La Pilar Martínez és agent de viatges i ja anava doncs, en aquesta posició a les darreres eleccions. I en número 5, doncs, l'Alfons Martínez, que és professor i que anava en els darrers llocs a la llista de fa 4 anys, i doncs ara l'han posat de número 5. Molts partits, jo trobo que hi ha moltes agrupacions, poder, no? Què vols dir, agrupacions? Bueno, que molts partits, dic... bueno. No sí, sé, clar, però és la dinàmica, sí. No, bueno, la gent té on triar, això és bo. Però n'hi ha que no sé si són més o menys de la mateixa... I tenint en compte doncs, que hi pot haver-hi una llista guanyadora. Que hi ha gent que els podria situar en diferents partits. Totalment. No? Sí. Que al final, és a dir, si ells tenen un parer, una manera de pensar, però en un partit hi ha algú que els atrau o que són amics, doncs segurament s'aniran amb aquell i no amb l'altre. Per exemple, que és el nom que jo he estat buscant, l'Albert Requesens, van amb l'entesa amb Lluís Madí, a les darreres de Junts? A les darreres... No, l'Albert Requesens a les darreres de Som Gent del Poble. I ara... Som Gent del Poble? Sí, i ara Junts. Perdó, sí. Vull dir que sí, que és això, no? En la vida local pots anar saltant per preferències personals. Això tu diries, mira, són canvi de jaqueta. No, en aquests casos no. Jo crec que cada partit sí que... I això m'agrada, defineix un model de poble, no? O almenys se l'imagina, no? Després una altra cosa és si el pot portar a terme, si té els recursos, perquè avui encara sentia doncs, que si l'antic escorxador, que si l'antic hospital, i dius, i d'on sortiran les misses, no? Penso jo. Està molt bé que tothom pensi i plantegi projectes, però també haurien de dir què prioritzaran a l'hora de fer-ho, no? Només una cosa, no.
És a dir, jo el que veig és que hi ha diferents models de poble, no? Que cada formació defensa, i per tant, que una persona que fa uns anys ha donat suport a un partit i que després el dongui amb un altre, no és necessàriament una cosa dolenta, no? És dir, mira, precisament, i torno ara a fer un altre falc a favor de la revista, no? Totes les que vulguis. Entrevistem aquest mes el defensor del ciutadà sortint, en Josep Esteve va ser, és dir, va estar en diferents formacions, no? I havia tingut responsabilitat a dins de Convergència i Unió, i amb uns enfrontaments que recordo en aquella època de plens amb Lluís Madí, i curiosament al cap d'uns anys va anar a la llista de Lluís Madí, en Josep Esteve, no? I dius, no? Tothom es pot encasillar, jo crec que amb 2-3 partits, és dir, els extrems són extrems, però el que no són extrems, jo crec que, bueno, hi ha aquella línia, no? Suposo. Bé, anirem acabant ràpidament. Avui a la ràdio al migdia farem el vermut amb el candidat, que ja ens vas trobar mentre el gravàvem, Lluís. Cada setmana en Rafael Corbí entrevista més distesa fent un vermut en el lloc on escollin ells, gravada en vídeo, i la podreu escoltar a les 2 del migdia a la ràdio, i després també estarà a YouTube, i en farem clips a Instagram. Per conèixer una mica el candidat, més enllà de la proposta, i defugint totalment de la proposta política. En David Martínez és interessant, no? Perquè té els orígens de Palamós, tal, doncs veure com la seva visió de Palafrugell. Quin lloc ha triat? Va triar el Múnich, vam fer Plaça Nova, lloc fantàstic. Gràcies a tots dos, Francesc, Niell i Lluís Poch. Que tingueu bon cap de setmana. Adéu. Fins aquí l'esmorzar de Ràdio Palafrugell d'avui. Com us dèiem, estigueu pendents d'aquest vermut amb el candidat, que penjarem a les nostres xarxes socials i ho podreu escoltar a la ràdio. Ara de seguida el Clan Matinal amb en Vicenç Rodríguez, i més tard en Rafael Corbí amb l'Així és la vida. Avui 2 podcasts amb segell Ràdio Palafrugell, el podcast Palesport, el podcast esportiu de la ràdio, i després després el podcast Memòria amb l'Arxiu Municipal. Que tingueu un bon cap de setmana. Tornem dilluns a les 9 del matí. Ràdio Palafrugell s'escolta a internet a radiopalafrugell.cat, a plataformes i a les xarxes socials. La ràdio pública a tot arreu.